Molt bon dia, molt benvingudes, molt benvinguts a l'arxiu. En aquesta jornada que hem organitzat per repensar els Premis Literaris Ciutat d'Olot, us agraeixo moltíssim que dediqueu tot un matí del vostre temps a ajudar-nos a prendre decisions sobre un tema que feia temps que ens inquietava i sobre el que ens fèiem preguntes, i agraeixo especialment a tota la gent que han acceptat la invitació de venir a defensar punts de vista que obrin aquest debat que avui haurem de tenir. La Montse Ayats, que és la presidenta de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, en Guillem Jordi Graells, que és representant de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, l'Oriol Izquierdo, que durant fins al 2012, del 2007 al 2012, crec, va dirigir la institució de les lletres catalanes, i l'Albert Soler, que ben conegut, perquè coincidim en les reunions de la Xarxa Transversal de Cultura, és el responsable de l'àrea de serveis a les persones de l'Ajuntament de Granollers i una persona a la que considero que té molt criteri i que vindrà a explicar quin és el punt de vista del món local, del món municipal, davant d'un premis com aquests. Ens acompanyen més persones, també hi ha en Josep Lluch, a qui agraeixo també que hagi vingut, que és per Edicions 62, que és una de les editorials que habitualment participa en l'edició, en la publicació dels Premis Ciutat d'Olot, l'Enric Viladot, que està per arribar i que vindrà per Viena Editorial, una altra de les editorials que col·laboren amb aquests premis, i la Marta Costa Pau, que ja l'he vist arribar fa un moment, també per Llibres del Segle. Veig també membres dels jurats que tots aquests anys ens heu acompanyat a prendre la decisió sobre aquests premis, escriptores, escriptors, veig moltíssima gent coneguda i vinculada al món de les lletres. Irene, tu vens en representació dels llibreters, també la teva opinió també té importància per nosaltres, i també m'ha fet il·lusió veure en Moli, en Domènec, que hagis vingut, perquè tu ets un dels fundadors precisament d'aquests premis, ara fa 52 anys que aviat has dit. Per últim, donar les gràcies a l'arxiu que ens acull a casa seva i que a més ho han fet amb tot aquest carinyo de muntar-nos a unes vitrines amb alguns dels cartells, dels díptics que acompanyaven els Premis Ciutat d'Olot. Veureu que aquí tenim diverses publicacions dels premis, lliurement agafeu totes aquelles que vulgueu, que us puguin interessar. I escolteu, sense més, li dono la paraula a en Jordi Coromines, periodista que ha acceptat també de conduir aquest debat. Moltíssimes gràcies. Bé, bon dia, benvinguts a tots en nom de l'ICO i de la ciutat d'Olot. De fet, el regidor ha explicat moltes coses i jo no voldré repetir-me, però sí que faré una reflexió inicial i us explicaré una mica la logística de l'activitat d'avui. El que es tracta, quan em va trucar en Ricard Sargatali i em va dir si volia conduir aquest acte, em va dir que faríem una espècie de work in progress, no? Va dir, no ens hem carregat els Premis Ciutat d'Olot, no ens els hem carregat, això que quedi clar, sinó que hem entrat en un procés de reflexió, de pensar què volem que siguin aquests Premis Literaris de la Ciutat d'Olot, que van néixer fa més de mig segle, amb en Moli i un grupet més de persones vinculades al món de la cultura, i a partir d'aquí tindríem diferents opcions. Una seria que l'ICO, juntament amb l'equip de govern actual, prenguessin una decisió i diguessin que els premis es continuessin fent d'aquella manera, es canviessin, s'anul·lessin o s'invertissin aquells diners en una altra cosa. Es podria buscar una altra fórmula participativa a través d'internet o es podria fer d'altres maneres. Ells han triat aquesta opció, que avui diferents persones de diferents àmbits, com apuntava el regidor de Cultura, en Pep, pugueu dir la vostra, puguem analitzar quina és la situació, no només a la ciutat d'Olot, sinó que moltes reflexions segurament serviran més enllà de les fronteres de la ciutat, i que d'aquí surtin idees que s'aniran recollint. No es tracta que al final, com parlàvem amb en Ricard i em deia, sortim amb un decàleg de es farà això, i que demà puguin publicar els mitjans de comunicació que el que s'ha dit aquí en l'última reflexió que s'acabi trobant un punt en comú, sinó que d'aquí ha de sortir un document de treball i un document de reflexió que després s'utilitzarà a la ciutat. Per tant, farem quatre intervencions inicials amb els ponents que tenim aquí a la taula i que després us llegiré una mica més els seus currículums, i després es tracta que tots els que esteu aquí al públic fem un col·loqui més o menys dinàmic del que s'ha anat dient i de la
les aportacions que podeu complementar amb les vostres intervencions. No té gaire més secret, es tracta que tothom parli lliurement, que tothom pugui fer esmenes al que es diu i que totes les idees seran benvingudes i que d'aquí sobretot en sortint un document interessant que convidi a la reflexió, als organitzadors del premi i al conjunt de la ciutat. I per què no? Perquè abans fèiem una mica de prèvia, mentre fèiem un cafè abans de començar. Això que fem avui a Olot, i més que ens agrada tant mirar-nos al Malic, és una mica un embrió que pot servir per molts altres premis. Molts altres llocs de Catalunya es poden fixar amb les conclusions, amb la manera de fer del que surti de tot aquest procés tan interessant. Per tant, tenim una certa responsabilitat, si hi ha gent que ens mira, de veure com fem les coses. En Pep també ho ha dit. Des de l'arxiu han preparat uns quatre plafons d'una mica de la història d'Olot. Us convidem després, si heu passat ràpid, que us entretingueu i que els pugueu veure. I a més, hi ha tota una selecció de llibres dels premis d'aquests anys que també us en podeu endur si us en falta algun a la col·lecció o si us interessa especialment. I una cosa purament logística, com que l'acte serà una mica llarg i volem que sigui intens i d'això, hi ha unes aigües a l'entrada, qui vulgui lliurement s'aixeca, agafa una aigua i així no se li queda la gola seca. Us presento la primera de les ponents, que farem que tinguin intervencions de 10-12 minuts i a més intentarem ser una mica estrictes, no baixarà el micròfon, però pràcticament. La Montse Ayats i Coromina és presidenta de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana des del 2016, mestra i llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona. Des del 2003 és directora d'Eumo Editorial, editorial de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, empresa en la qual abans d'aquesta data hi va desenvolupar tasques de producció, correcció i edició. És coautora d'algunes obres relacionades amb l'ensenyament i aprenentatge de la llengua, com per exemple el primer diccionari, i també ha col·laborat amb Manuel Llanes en la redacció de la història de l'edició a Catalunya en 6 volums. Per tant, la primera veu autoritzada, com moltes d'altres de les que escoltarem avui. Montse, quan vulguis, 10-12 minutets i ens fas la teva primera intervenció. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Bé, en primer lloc, em sembla que cal una felicitació a l'Ajuntament d'Olot, una doble felicitació. Una per la feina en el camp cultural i educatiu, que jo crec que són, em sembla que tots estarem d'acord que són pilars bàsics per al desenvolupament d'una societat, i la segona per atrevir-se a aturar, revisar i repensar uns premis que són de 1967. Això en aquest nostre país no abunda, és a dir, anem dient que això no funciona, però res, no parem perquè no fos cas que algú ens qüestionés que volem fer un canvi o alguna cosa, i per tant jo crec que aquesta doble felicitació. Segona cosa, atenent a la petició i els correus de l'Àgata, que és qui ha gestionat això, ens ha anat dient, anem per feina, no entrem en debats històrics, filosòfics, ella no ho ha dit, ho he dit jo això, des del màxim respecte a les dues professions, però anem al gra. Ara bé, esclar, no parlar d'història i sent la primera que em toca intervenir, sí que jo crec que és important tenir en compte que parlem del 67 o d'uns premis que de fet ja venen del 59 i que afortunadament, des del punt de vista creatiu, en altres camps seria discutible, des del 67 les coses han canviat des del punt de vista de la creació en català, en quantitat d'autors, en oferta de publicacions, obres, etc. Jo crec que afortunadament hem canviat i que és diferent aquell moment en què calia estimular, calia descobrir nous autors, calia premiar els qui feien l'opció d'escriure en català. Això no vol dir que estem normalitzats com algú vol fer-nos creure, però el que dic és que la quantitat de persones que escriuen i que pensen que les seves obres podrien ser publicables, doncs és molt més elevada. I que la quantitat d'editorials que en aquest país estan fent feina perquè aquests autors i aquestes autores arribin al públic és infinitament superior a la que teníem als anys 60. Per tant, primera cosa que em sembla que hem de dir, que jo crec que en aquests moments hi ha més aviat una inflació d'autors
Després podem discutir la qualitat del que ens ofereixen aquests autors, però a mi em sembla que avui per avui el que no cal a l'edició i a la literatura catalana és precisament això, és estimular, després en Jordi que em contradeixi, però la creació, pensant que aquesta creació sigui traslladada a un llibre, sigui publicada i es pugui vendre. Per tant, a mi em sembla que això ho hem de tenir en compte. Al costat de tot això, de que la situació és diferent, han aparegut una feina que fan les escoles d'escriptura, els cursos, tallers, especialització, i per tant algú que està treballant perquè aquella persona que té inquietuds i possibilitats d'escriure doncs faci o evolucioni, per tant d'alguna manera ja hi ha un espai que permet que qui té ganes i possibilitats pugui d'alguna manera desenvolupar doncs, les seves propostes. La producció anual de llibres en català en aquest moment és d'uns 8.000 títols anuals nous sense comptar el llibre de text, dels quals uns 750 deuen correspondre a aquests premis que com ens la difusió que ara ha fet l'Ajuntament d'aquest acte d'avui parlava que en el conjunt de Catalunya doncs, tenim 750 premis. 8.000 títols, per tant, dels diferents gèneres, però que d'alguna manera doncs demostren que tenim una oferta diversa, interessant i que d'alguna manera fa que ja hi hagi un funcionament i que aquí el que cal veure és els premis que poden aportar. Per tant, jo diria que des d'aquest punt de vista, en el sentit estricte de creació pensant en publicació, jo no seria partidària d'anar per aquí, tot i que al final com que també plantejaré quina opció si anem cap aquí. On tenim problemes, jo crec que és en la falta, em sembla que tots estarem bastant d'acord, és en la falta de lectors. És a dir, què ens passa com a llengua catalana? Doncs que en l'escola, és a dir, fem tota una feina, però després hem de buscar com aquesta feina es tradueix en la incorporació real de la llengua catalana en l'ús social i a més doncs, en la lectura com un element important. I per tant, potser la feina dels nostres podria anar en aquest sentit, en el sentit de veure com ajudem a fer lectors que després, o ajudar a créixer el nombre de lectors que després ens permetin que hi hagi un sector que funcioni i que per tant, diguem, alimenti. Clar, un ajuntament també crec que es deu als ciutadans del seu municipi i que ha de percebre doncs, que aquests recursos que destina a un premi, que al final deu ser entre els premiats, la festa, etc., estem parlant d'uns diners importants, doncs veure com la ciutadania percep que això és útil també en el seu entorn més pròxim, perquè jo diria que els ajuntaments es deuen sobretot als ciutadans, perquè hi ha altres administracions que fan altres funcions que els pertoquen. Per tant, anant a propostes concretes, jo crec que, i no sé si té sentit, parlant de cultura en un ajuntament, quan les regidories a vegades funcionen com espais, diguem, cultura fa cultura, educació fa educació. A mi em sembla que és fonamental que comencem a vincular aquestes dues àrees. Hi ha llocs que ja s'està fent i no conec bé aquí i potser ja s'estan fent acció, però també és un dels missatges que el govern actual planteja, el govern del país, cultura i educació, i per tant a mi em sembla que un ajuntament com Olot, en què ha treballat i ha fet molt bona feina en el camp d'educació i també en la cultura, doncs podria contribuir a fer aportacions diferents, interessants, i per mi les escoles són la clau. Olot té també un grup de mestres actiu i que són una mica la base de tot. Tenim unes escoles que afortunadament han deixat de parlar de treballar només amb continguts i per tant treballen per projectes, etc. Per tant, en aquest entorn la creació, els continguts, els llibres són més importants i més necessaris que mai perquè algú ha de subministrar les eines bàsiques per treballar. A mi em sembla que tenim un repte importantíssim que són les biblioteques escolars i per tant jo proposaria a l'Ajuntament d'Olot que d'alguna manera aprofundís en un treball que permeti que escoles coneguin molt més els creadors que estan treballant o que ja són
actius, que ja estan fent obres, i que és un dels dèficits que tenim, és a dir, els que estan publicant, com fem que els coneguin? Els nens disfruten quan poden tenir una autora o un il·lustrador, etc., a la seva escola, i per tant jo estic segura que això és un dels estímuls que tenim per la lectura. I si hem de parlar de premis, perquè estem reconvertint un premi, qui sap si Olot podria ser, doncs, una ciutat pionera en fer premi a les escoles del país que facin el millor treball per el millor projecte de treball a l'escola per al foment de la lectura, perquè al cap i a la fi és, jo insisteixo, el que necessitem. Avui, sobretot, necessitem lectors. Això caldria treballar-ho, però em sembla que estem partint de la base que per llegir, o per ensenyar a llegir, o per estimular a llegir, has de llegir, i per tant això és una cadena, i per tant els mestres necessiten, amb la formació que hem fet, etc., amb la societat que hem creat, no sempre hem donat les eines, i per tant jo crec en la formació i en d'aquesta professió com una base i en la transformació d'aquesta professió, i per tant aquí un premi podria tenir un sentit important d'estímul i de difusió, això acompanyat d'unes biblioteques escolars ben dotades i que no sigui el lloc com van a parar els que es castiguen, etc., em sembla que seria un tema interessant. Altres temes que es podrien treballar, és a dir, el fet d'organitzar cicles d'autors, d'editors, tenir una residència fantàstica que està fent una molt bona feina, a mi em sembla que pot ser útil per escriptors que ja han començat una primera obra i que poden continuar, una mena de beques de creació literària, em sembla una altra via per estudiar, em sembla important escampar la lectura per la ciutat, és a dir, perquè al final, és el que jo deia, ens falten lectors, és a dir, com ho fem per arribar als casals de la gent gran, als hospitals, etc. I per tant, a mi em sembla que el que hem de mirar és d'impregnar la lectura a la societat, i per tant jo treballaré en aquest sentit. Malgrat això, si voleu continuar fent un premi literari, perquè pot passar, que a vegades reconsiderem totes les coses per tornar a fer el que fèiem, jo crec que la clau és l'especialitat. És a dir, no podem fer un premi de literatura juvenil o un premi de literatura de poesia quan n'hi ha 600 a tot el país. Per tant, què hem de buscar? Hem de buscar allò que no estan fent altres municipis. No sé si ha de ser il·lustració, àlbum il·lustrat, perquè Olot té aquesta tradició, diguem, d'il·lustració. No sé, pot ser còmic en català, que avui és un dels dèficits que tenim i que fa que els nostres joves, doncs, potser no els salvarem tots, però si no tenen una oferta en la nostra llengua, després se'n van a l'altra. I per tant jo crec que ha d'anar a una especialització que no existeixi. S'ha de fer una bona difusió de les bases, s'ha d'arribar a llocs on no s'arriba habitualment, hem d'evitar els autors o autores que sistemàticament es presenten a tots els premis, i per tant hem de trobar fórmules perquè surti aquest talent que no habitualment no participa en els premis, i després ha de trobar sempre jurats qualificats, prestigiosos i ben connectats. Per què? Perquè el que fem, malauradament, el que fem fora de la metròpolis, el que fan a Barcelona, és igual, també té els seus debats, però nosaltres des del territori sempre ho hem de defensar i ho hem de demostrar i ho hem d'aconseguir que ens escoltin. Hem de fer un treball molt més intens. I això per què passa? Doncs perquè les persones que intervenen en aquest procés estiguin ben connectades amb els qui fan d'altaveu. Evidentment, vol dir implicar-hi un editor que cregui en el premi, que no vol dir que els que hi ha ara no hi creguin, sinó simplement que el faci seu i que el difongui, el promocioni. Per tant, això té algunes conseqüències. I sabem que hi ha una realitat. Alguna de les preguntes que ens feia l'Àgata deia: les vendes són les que són. Sí, és que les vendes són les que són. I no, això no vol dir que l'editor no estigui fent la feina. Vol dir que ens falten lectors que vulguin ser consumidors d'aquests llibres. I, per últim, a mi em sembla que quan fem les coses des de l'administració només,
encara que hi hagi una empresa editorial que és privada, ens costa que els nostres municipis ho entenguin i en vegin la repercussió, ho qüestionin, etc. I per tant, jo sempre penso que els municipis han de procurar treballar amb una entitat o amb unes entitats del municipi que l'ajudin a dir això no és un llibre institucional, que aquest jo crec que és un altre problema, que és quan a darrere d'una publicació hi ha un premi, que ja els estem qüestionant des de diferents àmbits, i hi ha una institució. El públic no percep o no necessàriament pot arribar, pot pensar, aquest llibre no sé si serà bo, perquè ha tingut totes aquests condicionants. No? I per tant, jo crec que això ens hem de trobar fórmules perquè d'alguna manera sigui un llibre normal que entra en uns circuits normals. I com que m'han dit 10 minuts, ja se m'ha acabat el temps. Gràcies. Gràcies, Montse. Ens va molt bé, eh? Si la primera ja fixa el temps, ja després tot només pot anar rodat. La Montse Iats, que és la presidenta de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana des del 2016. Ara és el torn d'en Guillem Jordi Graells, és membre de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, una organització que va presidir entre el 2007 i el 2015. Escriptor, dramaturg i guionista, està professor de l'Institut del Teatre i en altres centres docents fins a la jubilació. Ha dirigit en tres ocasions el Teatre Lliure, de la fundació del qual és membre. Amb en Pere Planella va crear Zitzània Teatre, però actualment no hi està vinculat i ha tingut diversos càrrecs al Centre Català Pen Club, a la Federació d'Associacions d'Escriptors Galeusca, a la Institució de les Lletres Catalanes i sobretot a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Va ser jurat també del Premi Marià Vayreda. Guillem, Jordi, quan vulguis. Gràcies. I el que no diu el currículum és que tinc casa a Ridaura. O sigui que em va bé de venir. A veure, jo en primer lloc vull felicitar l'Ajuntament per aquesta iniciativa. Jo penso que fa molt de temps que cal una reflexió a fons sobre el tema dels premis literaris i alguns fets recents potser són un indici o un signe de que realment cal plantejar-s'ho a fons. I no dic pas que no ho fem avui, però em temo que igual la cosa quedarà molt reduïda a un àmbit local i que estaria molt bé que els mitjans de comunicació fessin el màxim esforç perquè aquest debat d'avui arribi més enllà. I dic que hi ha aquests indicis perquè el darrer escàndol amb el Premi Creixells i l'Ateneu i la manera d'organitzar un premi que a vegades sembla que és el més fàcil del món, que és, bueno, anem als llibres ja publicats que són una garantia, no, o els canvis que acaba d'introduir Òmnium Cultural en el Premi Sant Jordi, cosa que és una victòria després d'anys d'exigir per part de l'associació que els premis que són convocats per les entitats públiques o per entitats sense afany de lucre no pot ser que s'expropiïn els drets d'autor de les obres guanyadores. Què passa? Que hi ha massa premis, ja ho ha dit la Montse Iats, i ens en estarem tots d'acord. El Joan Josep Isern, que fins que també es va jubilar es treballava a la Generalitat, anava fent aquell cens i hi ha aquest banc de dades en la Conselleria de Cultura i a la Institució de les Lletres Catalanes i posa els pèls de punta pensar que hi ha tots aquests premis, perquè això vol dir que hi ha altres tants premiats i això vol dir que estem en un moment d'inflació amb la qual cosa no rebatré l'afirmació que ha fet la Montse i potser ho hauria de fer, però no la faré perquè n'estic convençut, que és que hi ha massa escriptors o gent que es considera escriptor i que això la majoria de les vegades és culpa dels premis. Ja, no, anecdòticament podríem dir noms, però hi ha quantitat d'escriptors que no tenen altre remei, si volen publicar, que anar tirant el Vila de Tal, el Ciutat de Qual, el Ermessenda de Girona, etc, etc, etc. I aquests bancs de dades encara ho faciliten. Hi ha, per tant, no només
massa premis i massa obres premiades, sinó que hi ha massa falses trajectòries. Hi ha trajectòries fetes a base d'acumular premis al llarg d'una vida i, per tant, adquirir la consciència de que és un escriptor important. I a partir d'aquí, crear greuges de per què no em donen el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes o, com a mínim, la Creu de Sant Jordi. I això, hi ha quantitat d'anècdotes que serien sagnants que els que hem tingut la sort o la desgràcia d'estar a l'Associació d'Escriptors podríem explicar. Per què tants premis? Bé, ja ho sabem. En un origen era una única forma de tenir originals, d'estimular la creació, etc, etc. Però a partir d'un moment determinat, crear un premi era agafar-se a una idea fàcil, a la imitació del que feia el poble del costat, que nosaltres no podem ser menys. I per tant, era crear un premi. I un premi se li buscava un nom, si no hi havia cap glòria local per adjectivar-lo, es posava, doncs això, Vila de X, i ja està. I fèiem acte cultural, fèiem promoció de la literatura, sovint la intenció real era promoció del convocant, i després hi havia la cosa central, que era la festa de lliurament, que era més un lluïment social local que no un acte protagonitzat pel guanyador. Els premiats sempre eren secundaris, no deixaven de ser passavolants que aterraven allà a recollir un taló, en el millor dels casos, i s'enduien un lot de productes locals. Però jo volia centrar el tema, perquè és un tema pel qual vaig deixar de ser jurat del Premi Marià Vayreda, que és el tema dels premis que confisquen els drets dels d'autors i els regalen als editorials. I aquí ja sé que tots els editors presents posaran mala cara, però em sembla que si anem a l'etimologia de la paraula premi, segons el diccionari de l'Institut, do, que es confereix do, dono, que es confereix públicament en reconeixement d'un mèrit o per encoratjar algú, i el DKV, o sigui el Diccionari Català Valencià Balear, més conegut per el Cuvé Moll o DKV, allò que es dona a algú com a recompensa per haver vençut en una competició. Allò que es diu condicionat a que aquest donatiu, aquesta donació, hagi d'estar circumstanciada. Per tant, molts premis en realitat són generosos, a vegades molt generosos, avançaments de drets d'autors, no premis en el sentit real i etimològic, que és un do que es dona sense res a canvi. Aquesta expropiació temporal o a vegades infinita dels drets patrimonials de l'autor comporta tot un seguit de perversions successives en la relació autor-editor. Molt sovint no es fa ni contracte perquè les bases ja ho preveuen tot, i si cal després diré noms, cognoms i editorials. La relació, per tant, es regula per allò que ja diuen les bases dels premis. I que consti que jo distingeixo, però radicalment, un abisme entremig entre els premis que convoquen i doten les editorials, perquè aleshores és una estratègia dins de la seva política industrial i comercial perfectament legítima, i allà els tontos i tontes dels escriptors que concorren a determinats premis que sabem que estan donats d'avançada i que per tant l'únic que estan fent és de comparses o, en el millor dels casos, ser pescats per algun lector que diu «Ep, aquí hi ha algú interessant que li podrem publicar una primera obra». Això jo no m'hi fico, i l'associació distribueix clarament les bases d'aquests premis, perquè simplement amb l'advertiment en els autors que se'ls ha de fer de tant en tant de dir penseu amb qui us esteu jugant la vostra convocatòria. El tema, però, és en canvi quan els premis són dotats, o sigui, quan són pagats per les institucions públiques o per entitats sense afany de lucre. I aquí sí que l'associació ja fa molts anys va decidir que quan en aquests premis, a les bases,
es diu que tot o part de l'import del premi és a compte dels drets d'autor, quan hi ha aquesta expropiació, l'associació no hi està d'acord i no distribueix ni difon ni promociona les bases d'aquests premis. Quan jo vaig ser jurat del Marià Vayreda, aleshores ho editava Empúries, hi havia aquesta clàusula. Jo ho vaig veure massa tard, quan ja m'havia compromès, vaig ser jurat, vaig parlar, em sembla que era una regidora de cultura que hi havia en aquell moment, això era l'any 2008, ara fa 10 anys, i li vaig plantejar tota una sèrie de qüestions on em vaig adonar que no hi havia la més mínima reflexió sobre què significava això. Quan li deia, bé, si l'editor, i sento que sigui Empúries, vull dir, podrien ser qualsevol altre, si l'editor no paga els drets d'autor dels exemplars que ha venut en l'autor, és perquè us el deu liquidar vosaltres, que sou els que heu avançat els drets d'autor. Va posar cara d'estupefacció. Ni ens havia passat mai pel cap que ens haguessin de liquidar nosaltres. Dic, doncs, a qui esteu realment afavorint és a l'editor. Dic, perquè, a més, a canvi d'aquesta aportació, vosaltres teniu dret a un cert nombre d'exemplars? Dic, no, els comprem. Dic, bé, doncs és el negoci del segle. L'editor ja té pràcticament l'edició coberta només amb l'expropiació dels drets, percibent uns exemplars i amb els que té assegurats de venda el propi Ajuntament. Això és un cas concret que parlo aquí perquè és d'Olot, però podria extrapolar a nombrosíssims premis, no només del Principat, sinó també del País Valencià i les Illes, on hi ha algunes editorials especialitzades en precisament convocar i publicar aquests premis, sobretot municipals. I en tinc també exemples, i alguna editorial ha tret faves d'olla precisament a base de fer totes les viles agudes i per haver en el País Valencià. Altres formes de suport a la creació literària i a l'edició, perquè jo no pretenc en absolut dir que tots els editors se la campen la mar de bé i que no necessiten cap mena d'ajut, en absolut. En el cas dels escriptors, per tant de la creació, em sembla evident que la millor forma és la convocatòria de beques i d'ajuts a la creació. En el cas de l'Olot, a més, molt més directament canalitzable a través de la residència Faber, si cal o no. L'altre tema és el de l'especialització, buscar el nínxol dintre d'aquestes nombrosíssimes convocatòries que o bé atengui aquelles necessitats més clares i més absolutes en el món de l'edició, aquelles mancances, o aquelles altres fórmules que puguin estar vinculades en la pròpia tradició literària, la pròpia tradició cultural del lloc. Molt de compte amb els premis de reconeixement. Jo penso que sí que és important que uns premis o que un ajuntament reconegui les trajectòries locals, les trajectòries de gent que no s'han presentat a premis perquè no han volgut o perquè no ho han necessitat o perquè no és el seu tarannà, i per tant premis a l'obra realitzada, premis dels lectors, premis als usuaris de les biblioteques, perquè allò que més pot ajudar els editors és fer-los nous lectors, com deia ara mateix la Montse. Per tant, l'ajut als editors és comprar-los llibres, però comprar-los llibres fins i tot més enllà dels imports que actualment s'hi puguin estar destinant vinculats en el premi. Llibres per a les biblioteques, llibres per a premis escolars o populars, perquè no ha d'haver-hi en els premis de les festes dels barris premis en forma de lots de llibres.
premis per regalar-los als ciutadans, premis per sobretot nodrir les biblioteques escolars. I si Olot, que és una ciutat important i potent, s'ho pot permetre, doncs fins i tot que ajudi les biblioteques escolars del voltant, i penseu en la de Ridaura, que estarem molt contents. El negoci de l'editor és vendre llibres, doncs comprem-los llibres. I una darrera cosa, al marge. Cal retribuir els jurats adequadament, no amb un dinar i un lot de llibres dels que estan oblidats en els magatzems municipals. Si volem que aquesta responsabilitat sigui desenvolupada solventment, doncs s'ha de remunerar aquesta feina que sovint comporta revisar projectes, ja no dic originals, però en la fórmula actual originals, en quantitats a vegades astronòmiques. I aquests jurats, variar-los periòdicament, no permetre que s'hi enquistin determinats grups de pressió literaris, que també existeixen, que intenten copar tota una sèrie de llocs per establir les seves pròpies categories, per establir el seu propi cànon i per exercir un poder que tanmateix a algú potser li semblarà que és una idea una mica conspiranoica, però que us asseguro que existeixen i que actuen. Res més. Gràcies, Guillem Jordi Graells, de Ridaura. És el torn de l'Oriol Izquierdo. Ja veieu que anem composant aquest puzzle, van sortint idees, que és l'interessant, i a més veig molts de vosaltres que aneu agafant apunts, que vol dir que surten idees, i suposo que després hi haurà temps de rebatre-les. L'Oriol Izquierdo va dirigir la Institució de les Lletres Catalanes entre el 2007 i el 2012, ha estat vinculat a l'àmbit de l'edició i el foment de la lectura des de fa dècades, és professor de Llengua, Literatura i Humanitats a la Facultat de Comunicació Blanquerna, s'ha dedicat a la promoció d'activitats literàries i al foment de la lectura, la crítica literària i el periodisme cultural, i a més ha estat director literari d'Edicions Pro, Enciclopèdia Catalana, del 87 al 98, ha estat un dels comissaris del projecte museogràfic Vilajoana Casa Verdaguer de la literatura del Museu d'Història de Barcelona, i ha publicat alguns llibres per infants i el recull de poemes Moments Feliços el 2008. Oriol Izquierdo, quan vulguis. Gràcies. Bé, gràcies, Jordi. L'Àgata ens va dir que teníem, ella va dir, entre 7 minuts, com a màxim 10. Tu veig que has obert una mica la cosa, però jo per si de cas m'ho he escrit, perquè així, que és una cosa que no faig mai, però ho he escrit per poder dir tot el que volia dir. He pensat de plantejar-vos 10 apunts sobre els premis en general, però també els Premis Ciutat d'Olot. Hi ha algun punt de contacte amb el que ja han avançat la Montse i en Guillem Jordi, evidentment, però em sembla que també hi ha algunes qüestions que van més enllà. No entraré ara a discutir algunes de les coses que han dit, que ja m'hi posaria, no perquè hi estigui en desacord necessàriament, de vegades perquè hi estic d'acord, però per matisar-ho, sinó que faré aquesta meva aportació cenyint-me aquests 7-10 minuts i espero que després puguem continuar. Primer de tot, per què serveixen els Premis Literaris? En la convocatòria d'aquesta jornada, la pregunta que se'ns feia i que es feia a tots els que hi heu assistit és: quina és la millor manera de fomentar la creació i l'edició en català? Per tant, la pregunta dona a entendre que donem per descomptat que els premis són o poden ser un estímul i un reconeixement per als creadors, és a dir, els escriptors, i després de premis n'hi ha de moltes menes, que reconeixen els escriptors que comencen, els que malden per continuar, que us asseguro que potser és la cosa més difícil, o també el reconeixement als que ja tenen la trajectòria feta. Per una banda, doncs, aquest reconeixement als creadors, i per una altra, el suport, poden ser un element de suport als editors. Tots sabem, vaja, mentre la Montse no em contradigui, que un llibre etiquetat com a premi sembla que té un punt d'interès comercial una mica més alt, si més no, que els que no porten l'etiqueta. Si un llibre apareix en els taulells amb l'etiqueta premi, bé, potser el lector, el potencial comprador, s'hi fixa una mica més. Els premis, doncs, fomenten la creació i l'edició, però
també són o poden ser un instrument de projecció pública de la literatura. I això l'ha anunciat, potser ho dona per implícit, però a mi em sembla que val la pena fer-ho explícit. La convocatòria dels premis, el procés de deliberació i designació dels guardonats, l'acte públic de proclamació o la presentació de l'edició de les obres guanyadores, perquè un premi comporta aquestes fases, són o poden ser, o haurien de ser, bones oportunitats per la socialització del fet literari. I aquesta és l'altra clau important que em sembla que tenen els premis i que val la pena que ho reconeguem. Segon, no hi ha premis grans i premis petits. Evidentment que sí que n'hi ha de grans i de petits, però entengueu per què ho dic. I espero que això que diré ara no soni gens paternalista. De premis n'hi ha de moltes menes. El model, és evident, em sembla que no són ni el Planeta ni la Nit de Santa Llúcia, però tampoc no tenen per què ser el model el Premi Goncourt o el Premi Llibreter, que és el que de vegades quan parlem de premis hem d'acceptar com si no, això no fos discutible. És més, hi ha hagut premis que han tingut, i alguns encara tenen, una enorme transcendència per al sistema literari del nostre país. I penso, posaré exemples concrets, el Guillem Jordi els ha promès i no els ha posat, jo aquests els poso ara perquè em sembla que ajuden a entendre què vull dir. L'Amadeu Uller, el Casero, el Recull de Blanes durant una part important de la seva història. O, per exemple, per què no dir-ho, el Premi Escolar de Relat Breu de la Coca-Cola. D'acord? Això són premis literaris. I són premis literaris que potser no tenen visibilitat mediàtica, o no n'han tingut gaire en molts moments, o potser no tenen cap popularitat, però en canvi han estat molt importants, han pogut ser clau en molts moments per al sistema literari del país, que d'acord ha canviat, com deia la Montse. Si no és la mateixa situació fa 50 anys que la d'ara. Però tot i aquests canvis, no sé si l'estímul a la creació, l'aparador que suposa un premi per al creador, no continua sent necessari o convenient. Perquè contra el que pugui semblar, publicar no és fàcil. És molt fàcil publicar, però no tothom hi té accés. Tercer, una història de mig segle converteix els Premis Ciutat d'Olot en un element patrimonial en si mateix. Jo no tinc cap partit pres, no estic ni a favor ni en contra, ni d'aquest premi ni de cap, ni a favor ni en contra que els premis continuïn o s'extingeixin. Simplement el que faig és posar sobre la taula, diguem, elements per la reflexió, espero, per al debat, que ens ajudin a prendre una decisió, o a qui l'hagi de prendre que prengui una decisió. Mig segle d'història fa que els Premis Ciutat d'Olot siguin ja un element patrimonial, dic, en si mateix. Això no vol dir que calgui mantenir-los a qualsevol preu. És a dir, valdrà la pena donar-los continuïtat només si tenen sentit ara i aquí, no pel que han estat, sinó si tenen sentit ara i aquí, i si sabem justificar en termes de rendiment cultural present i futur la inversió que suposen. Els diners que us hi gasteu, que no sé quants són, es pot dir els diners que us hi gasteu? 30.000 euros. Ho dic també perquè de vegades penses, amb els diners que s'inverteixen al premi podríem fer moltes coses. Bé, 30.000 euros també donen pel que donen. D'acord? No, donen per molt, però no donen per tot. D'acord? És a dir, jo m'ho pensaria dues vegades abans de decidir suprimir-los, però més valdrà practicar-los una eutanàsia ben activa que no deixar que agonitzin decadentment durant temps. I aquesta és la qüestió que hem d'anar valorant. Quart punt. Els premis són un memorial per Marià Vayreda i Joan Teixidor. Després d'anys d'evolució, el vostre cartell de premis s'ha estabilitzat cap als anys 90 en tres premis, el Marià Vayreda de prosa narrativa, el Joan Teixidor d'Aikus i un tercer que finalment ha estat de novel·la juvenil i que pel que jo he vist no té nom propi. D'aquesta manera, els premis han fet també memòria de dos dels noms de més relleu que Olot ha donat a la literatura. I això s'ha de valorar. Seria una llàstima que aquest memorial, que d'entrada és passiu, és a dir, els premis porten el nom dels autors, desaparegués si es renuncia als premis. Això seria una llàstima. Però, si es decideix donar continuïtat als premis, jo em demanaria si aquest memorial, fer memòria de Marià Vayreda i de Joan Teixidor, donant el seu nom a dos dels guardons, si aquest memorial no pot ser més actiu al costat de les altres iniciatives que serveixin per patrimonialitzar la figura i l'obra de Vayreda i de Teixidor. Quan parlo d'altres iniciatives, penso, i algunes em sembla que ja les practiqueu, en senyalització d'espais, en rutes literàries, en lectura pública dels seus textos, en la presència singularitzada dels autors d'aquí, en el sistema escolar d'aquí. En fi, tot això és un tema que seria una llàstima que el perdéssim, que se n'anés amb l'aigua per l'aigüera perquè decidim suprimir els premis o perquè decidim donar-los continuïtat sense tenir-ho en compte. Cinquè, els premis són efectivament una festa de societat. Mireu, quan jo era jove, gairebé tots els premis es proclamaven en el transcurs d'un sopar.
fer un sopar literari, després això ha anat, els sopars han anat minvant i cada vegada es menja menys. A mi m'irritava molt assistir a aquests sopars perquè si paraves l'orella t'adonaves que eren més aviat festes socials que no trobades amb contingut cultural. Bé, passats els anys crec que jo m'equivocava. És a dir, la gràcia és que els assistents a aquests sopars, a aquestes festes socials revestides de sopar literari, estiguessin disposats a pagar-se un sopar amb un pretext literari, per més que aquest pretext fos lleu. Aleshores, enteneu què vull dir? Hi havia gent disposada a pagar per sopar amb el pretext que es donava un premi literari. Ostres, posem un valor a això. Després resulta que el que feien era lluir el palmito, fantàstic, però hi havia un pretext. Quin és el repte per als convocants? El repte és aconseguir que no avorreixin aquest pretext, sinó que tornin a casa pensant que ha valgut la pena i que l'any que ve també hi portaran la tieta. I ha valgut la pena, per exemple, perquè han tingut uns bons companys de taula que han fet que la vetllada s'ho valgués, o perquè han trobat que els guardonats eren simpàtics, que això no se sap mai, però de vegades passa, o perquè han descobert sobre Vayreda o sobre Teixidor, els autors de casa, els autors olotins, els seus escriptors, algun aspecte que desconeixien. Bé, tot això, la festa, el sopar, pot servir per tot això, i això no és gens menyspreable, em sembla a mi. Sisè, els premis i el sistema literari d'Olot. Avui Olot ocupa un lloc molt remarcable dins del mapa literari del país, gràcies sobretot al Festival Mot i a la residència Faber. No cal que us en fem els elogis, ja algú l'ha avançat, jo m'hi sumo. Elogis. Bé, podrien ser els premis, perquè em sembla que ara no ho són, per això convoqueu aquesta jornada, podrien ser els premis la tercera pota del que seria un veritable trio d'ases de les lletres, trio d'asos de les lletres. De vegades hi ha lapsos interessants. S'ha acostat la càmera i... Sí, sí. De manera que tots tres projectes s'alimentin mútuament, es nodreixin i creixin encara més. I si resulta que els premis no poden competir en notorietat amb els altres dos elements, que són en ells mateixos molt potents, podrien, si més no, els premis estar al servei del festival o de la residència? Tant pot justificar la continuïtat dels premis una cosa, que tinguin tota l'entitat en ells mateixos i competeixin, diguem-ho així, en aquest trio d'asos, com pot justificar-ne la continuïtat que siguin simplement, que tinguin simplement una utilitat instrumental per a la residència o per al festival. El que m'estranyaria molt és que no fóssiu capaços de trobar-los aquesta utilitat instrumental en ells mateixos. Setè, la singularitat dels Premis Ciutat d'Olot. I recolliré algunes coses que heu dit, però intentaré anar una mica més enllà. En un panorama d'hiperinflació de convocatòries de certàmens literaris, que és d'on venim o que és on som, de premis n'hi ha molts, és veritat. Però compte, jo quan parlem de premis m'agrada posar la imatge de l'efecte papallona. És a dir, els premis són els que són perquè són els que han sortit de baix. Els premis, de fet, surten de baix, per mimes i per el que vulgueu, perquè l'altre ho fa, però surten de baix. No hi ha molts premis perquè algú ho ha decidit. I per tant, quan parlem de premis o quan posem el tema dels premis a discussió, hauríem de vigilar de no pensar que podem dirigir, que podem decidir des de dalt, qui sigui, quins continuen, quins no i com han de ser. Perquè els premis venen de la base. D'acord? Doncs en aquest panorama d'hiperinflació, una de les possibles claus de l'èxit del sentit d'un cartell de premis és que siguin singulars, que proposin de reconèixer un aspecte literari que cap altre premi no reconeix. Si són prou singulars, aquest sol fet segurament els pot donar una notable notorietat nacional. És el premi de tot el país, el premi que premia allò. D'acord? I em sembla que d'alguna manera és on sou, fins a un cert punt, si més no. El Premi Marià Vayreda premia la prosa narrativa. De premis de prosa narrativa no n'hi ha tants. D'acord? Això és prou específic, és molt ampli, però és prou específic en el programa de premis. No premia la novel·la, hi caben les novel·les, però no premia la novel·la. No premia la prosa memorial, n'hi ha alguns pocs que la premien. No, premia la prosa narrativa. Bé, això potser es pot perfilar una mica més, fer-ho una mica més específic. O bé, el de poesia premia els haikus. Bé, no n'hi ha algun altre, però n'hi ha pas tants de premis d'haikus. De poesia hi ha els que vulgueu, fins a l'infinit. Però premis d'haikus no n'hi ha tants. Bé, aquesta singularitat té sentit? Reforça la convocatòria? O bé, compte, quan parlem de singularitat, perquè pot passar el que els va passar a Mollerussa, que van voler fer un premi en homenatge a Josep Vallverdú, van crear el Premi Rovelló, molt interessant en la seva convocatòria, que premiava els estudis de literatura infantil i juvenil. I després d'unes quantes convocatòries, no sé si va arribar a les 10, el van deixar de fer perquè resulta que
no concursaven més de 3, 4 o 5 originals cada any. Per tant, si singularitzes gaire pots tenir un altre problema, que és que el premi no convoqui, no desperti prou interès. O bé, ho has de plantejar de tal manera que aconsegueixis, gairebé diríem, encarregar els originals. És a dir, aquell premi de, Ciutat Mollerussa, de Vila de Mollerussa, el premi Rovelló de la ciutat de Mollerussa, potser hauria tirat endavant, hauria pogut tirar endavant si els convocants haguessin vinculat la convocatòria als treballs de grau de les carreres de mestres, per exemple. Clar, això és molta feina, però és que som aquí per fer feina, punyetes, i no, què estem fent? D'acord? Per tant, compte de no particularitzar-los tant que aleshores puguis córrer el risc de no rebre prou originals. Vuitè, els esquers d'un premi, que són bàsicament la dotació i l'edició. És bo que els premis literaris tinguin dotació econòmica. I és bo, és la meva opinió, que hi hagi un editor comercial compromès en la publicació de les obres guardonades. Ara bé, cal evitar la sobredotació econòmica. Hi ha molts premis que donen una quantitat de diners que pot arribar a ser obscena. La crisi econòmica això ho ha rebaixat una mica, però així tot encara hi ha molts premis que donen massa diners. Ja sé que els escriptors com més millor, però hi ha d'haver una certa proporcionalitat entre els diners que es donen i el que s'espera d'aquell premi, encara que sigui un premi realment i no un avançament de drets d'autor. Hi ha d'haver una certa relació, d'acord? I podria explicar-me més, però em renyaran si m'allargo. Igualment, dic que és bo que hi hagi un editor compromès, però compta amb crear un excés d'expectatives editorials. Per exemple, hi ha premis que prometen, diuen aquest llibre el publicarà aquest editor i a més l'editor s'ocuparà directament o indirectament de l'edició en altres llengües o de l'edició en castellà. Compte, això no es pot prometre, perquè pot ser que aquell llibre que guanyi no tingui recorregut en castellà. És a dir, no es pot decidir l'edició en una altra llengua abans d'haver llegit l'original, si ens prenem seriosament l'edició dels llibres. Hi ha altres esquers que no són menys rellevants, però en canvi són molt poc freqüents. Potser perquè alguns dels que ara diré tenen un rendiment que pot dependre de variables que són que fan de mal controlar, com per exemple la predisposició del premiat o el do de gens que tingui aquest premiat. La gent no és simpàtica per naturalesa i amb això també s'hi ha de comptar. Per exemple, es pot intentar que els llibres premiats, que els autors premiats i els seus llibres siguin programats en els clubs de lectura durant el curs, o bé que l'autor faci altres activitats a la biblioteca, o bé vincular al premi un oferiment d'una estada d'algun tipus de creació o la residència Faber, o bé que participi al Festival Mot, buscant aquesta sinergia entre els altres projectes de la ciutat i aconseguint que l'obra, que el guanyador i per tant també els mateixos premis tinguin més projecció pública a través de les altres iniciatives que hi ha a Olot mateix, si més no. Novè, l'estímul a la creació. Evidentment hi ha altres formes d'ajudar els escriptors, el Guillem Jordi ho deia, per exemple les beques a la creació literària. A Olot convoqueu diverses beques a la creació, però em sembla que no n'hi ha cap que sigui específicament de creació literària i seria del tot coherent amb el projecte Faber que n'hi hagués que ho fossin. Poden ser les beques un camí de reconversió per als premis? Evidentment. Ara bé, compte, perquè el que guanyes per un costat potser ho perds per un altre. Per exemple, les beques tenen molta menys visibilitat pública que els premis. I si hi ha un dels problemes que detecteu és la falta de visibilitat i de pressió pública, doncs bé, fent beques renuncieu a això. O bé, el retorn que tenen les beques és molt més lent que el que tenen els premis i molt més incert, perquè avances diners a una persona perquè faci una obra i d'aquell projecte no saps quina obra en sortirà. D'acord? Trigarà molt més a arribar i a més després pot ser que no pugui tenir recorregut editorial, que això pot passar. I no és un fracàs de la beca. Si fas una beca has de ser assumint que corres aquest risc, si no, no facis una beca. Desè, ja acabo. El paper dels editors. També n'he de parlar. Davant premis com els vostres, jo diria que hi ha almenys dos models editorials. Un seria el de l'editor que s'apropia del premi i l'utilitza a favor de la seva política d'autor, i això no té per què ser dolent, És més, això podria tenir de bo que aquest editor es preocuparà que concorrin al premi els escriptors que ell vol seduir, les obres que vol publicar. Per tant, que hi hagi un editor prou compromès com si el premi fos, si jugués els seus propis calés, això pot anar a favor de l'èxit de la convocatòria. Ara bé, en contrapartida, pot tenir l'inconvenient que l'editor vulgui controlar el jurat o fins i tot teledirigir-lo, que són coses que passen, no ens hem d'enganyar.
Al costat d'aquest, diguem, el model més intervencionista, hi hauria tot un altre model, que seria el que entén la col·laboració amb el premi com un servei editorial. És a dir, ell el que fa és produir, fabricar el llibre, i això l'ajuda a mantenir més o menys lubricats els seus propis engranatges editorials, però no hi sent cap més compromís. Quants exemplars voleu que faci? Tants. Quina coberta voleu que hi faci? Aquesta. On voleu que us els porti? I a més, si pot ser, me'ls pagueu. I ja està, me'n desentenc. Van a la llibreria, no hi van, no és el meu problema. Això és el que entenem per servei editorial. Això és tot. Podem esperar alguna cosa diferent dels editors? Bé, Òmnium ara mateix ha decidit renovar el Sant Jordi justament en aquest aspecte, creant una mena de concurs d'editors. És a dir, demanant als editors que es postulin per editar el llibre i per tant que presentin un projecte que faci que els convocants optin per un editor i no per un altre. Aquest també podria ser un camí de renovació, d'acord? Convocar els editors a presentar el seu propi projecte per als premis. Ara ja sé que oferir el concurs als autors dona molts mal de caps i per tant podria ser que a més convertir el premi en un concurs d'editors fos massa. Gràcies. Bé, tothom s'ha anat ajustant molt bé els temps, eh? Gràcies, Oriol. Ara és el torn de l'Albert Soler, és cap de l'àrea de serveis a la persona, que engloba educació, cultura, joventut i esports de l'Ajuntament de Granollers, és membre historiador i ha escrit la docència diverses i ha exercit la docència, perdó, durant diverses etapes educatives com a professor d'ESO i batxillerat durant 20 anys. Del 2002 al 2003 va dirigir el projecte educatiu de la ciutat de Granollers i des del 2003 forma part del comitè directiu de l'Ajuntament de Granollers, primer com a cap d'educació i esports i més endavant fins a l'actualitat com a cap de serveis de la persona i ha exercit molts altres càrrecs en aquest àmbit. Albert, quan vulguis. Bé, molt bé. Bon dia a tots i a totes. Dic-vos que estic una miqueta aclaparadet perquè ve el tècnic municipal al final acabar després de totes les intervencions que heu fet en nom dels editors, dels escriptors, de l'Oriol que acaba de parlar. Bé, doncs a veure, primer de tot dues coses d'introducció i per començar. La primera, agraïments, ja s'ha dit, agraïments per la confiança que de Granollers un tècnic municipal l'hagi convidat a venir aquí en un debat per mi tan interessant, tan important, per l'oportunitat de poder compartir aquestes idees, aquestes reflexions i fer-nos algunes preguntes. I naturalment, ja ho estic fent, per aprendre molt, per escoltar i aprendre molt. I copiar, si puc. La segona, felicitacions. Felicitacions, abans s'ha dit també, perquè em sembla que és un gest d'una valentia, d'una gosadia, el fet de fer el que estem fent, i no és habitual. I per altra banda, perquè em sembla molt pertinent afrontar aquesta pregunta, o aquestes preguntes que avui ens estem fent, convidant aquest espai obert a ciutadans i ciutadanes d'Olot, gent que ha vingut de fora, a un espai de debat obert, de diàleg i d'anàlisi, per focalitzar, per posar llum en allò que creieu que cal millorar, que cal donar-li una altra visió, per tant és la millor manera d'innovar. I a més perquè les propostes van molt més enllà de si un sí o si un no. I per tant em sembla que amb això hi ha aquesta voluntat de riquesa, d'intentar compartir molt més enllà d'una decisió que després ja prendreu si heu de prendre. No? Aquests dies m'han arribat per part de l'Àgata preguntes, algunes preguntes, però us haig de dir que jo per començar m'he fet unes quantes més, que segurament seran algunes de les quals us traslladaré. I ara doncs, és el que pretenc fer, em sembla que en són amb 5 punts, l'Oriol que m'ha precedit n'ha fet 10, jo n'he fet 5. El primer, i no em sembla important, que m'ha vingut al cap quan m'heu plantejat el repte, és simplement una pregunta, que és, escolteu, quin és el propòsit de tot plegat? És a dir, què us proposàveu l'any 67 i què us esteu proposant ara? Convé saber-ho. Ha variat? Es manté el mateix propòsit? Perquè en aquests 50 anys sí que han canviat molt les coses. Segurament, potser, el propòsit es manté, però la realitat social, política i cultural, la realitat educativa, l'ús de la llengua catalana, l'edició de llibres en català, ha variat. Per tant, les premisses són diferents, el context és diferent.
Són útils, és útil, serveix per allò que voleu, els premis, perquè probablement els mateixos propòsits poden tenir altres accions, altres propostes. Vosaltres aquí em sembla que amb la residència, amb el Festival Mot, heu engegat moltes línies que d'alguna manera potser igual convergeixen. No ho sé, ho desconec. La tradició és molt important, abans s'ha dit. Naturalment això la ve en aquests moments un element patrimonial de la ciutat. Però atenció, perquè a vegades aquestes coses tenen un cert perill. És a dir, la tradició vol dir tens una cosa que fa molts anys, però aquesta mateixa cosa, si la tens, pot acabar sent un fòssil. És a dir, si la tens però no és útil i no serveix, simplement el que va fent és anys, ja està, no? Passa com les experiències. L'altre dia amb un company, parlant d'una altra cosa, parlàvem de aquest senyor té molta experiència. I aleshores, quan em va explicar la biografia, vaig dir, sí, en té una d'experiència. Perquè, clar, fa molts anys que fa la mateixa cosa. Això no és tenir molta, és tenir-ne una. O sigui, simplement com una... Segon aspecte. A mi em sembla que hem de parlar també, segon àmbit en el que m'agradaria introduir més preguntes i la reflexió, no? Sobre els subjectes, és a dir, sobre qui posem en el centre d'aquests premis. A vegades els premis de la ciutat o els festivals de la ciutat, el centre és la pròpia ciutat, és a dir, busquem un gran esdeveniment per ser coneguts i reconeguts al món. O sigui, el Festival de Cinema de Sant Sebastià és un gran aparador per la ciutat de Sant Sebastià perquè cada any, doncs, en fi, els mitjans de comunicació ens parlen de la ciutat, i aleshores premiar doncs, en aquell concurs de cinema aquelles pel·lícules o aquells actors o aquells no sé què, fa que la nostra ciutat, aquella ciutat, doncs, estigui visible i sigui coneguda i reconeguda, i per tant a partir d'aquí hi ha tot un... És això, és a dir, els Premis Ciutats d'Olot busquen aquest reconeixement i aquesta visibilitat en el conjunt del país, busquen aquesta atractivitat, per tant, perquè si és així, el que sí que haig de dir és que naturalment aquí el que hi ha és un treball de marca de ciutat. És a dir, si el que voleu és reforçar la imatge de Ciutat d'Olot en el conjunt de la cultura del país i de l'àmbit cultural nacional, doncs el que es tracta és d'escolteu, operació màrqueting, es tracta de veure quins són aquests elements que facin que apareguin els mitjans i per tant rendibilitzeu aquests 30.000 euros que invertiu perquè el retorn sigui superior i la ciutat tingui... No és la ciutat, són els escriptors i la trajectòria dels escriptors. Per tant, esteu treballant per la promoció i l'estímul a la creació literària en català, per detectar talent. Voleu ser un punt de trobada i de contacte en aquest itinerari de joves escriptors o escriptors que volen ser professionals i que desitgen doncs, inserir-se en aquest món. Voleu ajudar els qui d'alguna manera volen accedir, a guanyar-se la vida fent d'escriptors. Bueno, aquest seria un altre objectiu, un altre àmbit. Bueno, si és així, caldrà veure efectivament com es resol. Les editorials. No, a vosaltres el que us interessa és donar suport a l'edició del país, a les editorials. Ens volem acostar, acompanyar-nos en aquesta feina de ser proveïdors, de facilitar doncs que, en fi, en les seves obres, gràcies a aquests premis, portin l'etiqueta i per tant puguin doncs, ser més solvents. I una altra, la llengua, la promoció de la llengua catalana. No m'hi extenc aquí perquè segurament aquí han canviat molt les coses, no? Per tant, és molt important focalitzar quin és el subjecte, exactament què volem amb aquests premis. Tercer àmbit del que a mi se'm demanava com a ajuntament. Bueno, primera, parlo i jo vinc de l'Ajuntament de Granollers, però ara mateix no sóc representant, perquè em van donar la llibertat, vine tu com a tu. Per tant, jo no represento l'Ajuntament, per tant, dic el que penso amb tota llibertat. Abans s'ha dit, jo crec fonamentalment que les ciutats han d'estar compromeses amb l'educació i amb aquell binomi d'educació i cultura, plenament d'acord, totalment d'acord. Quan ho estaves parlant, jo estava pensant en aquesta senyora i m'està trepitjant, perquè justament el que jo havia començat en aquesta part. Aquest binomi em sembla cada vegada més indissociable, és a dir, estem parlant de la mateixa cosa, ho sento. Els ajuntaments, què se'ns demana? Josep ho sap molt bé, en Ricard també. Bueno, ens passa una miqueta allò de les escoles. Algun mestre a la sala?
Bé, sabeu que a les escoles se'ns demana tot. No? I sentiu a la ràdio al dematí, et pots llevar dient i ja comences a veure això, ho veurem a l'escola. Com, i després hi ha el com pot ser. Però com pot ser que això a l'escola no sé què? Home, si comptes... Jo a l'editora estic preparant un llibre que és tot allò que ha de fer l'escola. I serà quasi una enciclopèdia amb 10 volums, perquè clar, els nens de l'escola ho han de fer... Jo he sentit de tot, eh? S'han d'aprendre a cuinar, han d'aprendre tot. I a l'escola. És el lloc on ha de passar tot. Mireu, des del punt de vista de les administracions, tot això ens ho demanen els ajuntaments. Els veïns, els nostres veïns i veïnes, diuen l'ajuntament, allà ha de passar tot. Com pot ser, el mateix que us passa a l'escola, però com pot ser, per tant hem de salvar tot el que passi, no sé, no, directament el senyor regidor, el senyor no sé què, o els tècnics, no? I el com pot ser que a Granollers no fem no sé què, o no tinguem, o no, no? Quan en realitat som l'administració, només una dada, i ara deixeu-me que plogui una miqueta, però només una miqueta. Des de l'any 79, el que significa la despesa pública de l'Estat a l'administració local és el 13%. Si mireu què ha passat en aquests 40 anys i els serveis públics que donem als ajuntaments no són els mateixos de l'any 79, són molt superiors, però molt superiors. Les responsabilitats, les competències, però no a vegades les competències, sinó les necessitats d'afrontar aquesta trinxera amb la que tenim el ciutadà, lògicament, que ens reclama. Doncs després de tots aquests anys, sabeu quin és el percentatge que tenim a la despesa pública? El 13%. Què hem de fer, doncs? Quina és la responsabilitat que tenim en això que estem parlant, o jo crec que han de tenir els ajuntaments, en aquest àmbit de la literatura, la ciutat... I... Mireu, jo penso que desvetllar preguntes, crear horitzons, això queda molt bé i molt poètic, eh? Crear horitzons. Darrere d'això el que hi ha és, a mi em sembla, que cal generar marcs, espais i oportunitats per a totes les persones. Ho sento, però aquí nosaltres, com a tècnics, suposo com a polítics, hem de pensar en tots i cadascun. Jo penso que tots els ciutadans de Granollers són creadors. Millor dit, som creadors. Que per tant tots tenim, a través de l'escola, però a través de tots aquells serveis, de les nostres biblioteques, dels nostres museus, dels nostres equipaments culturals, espais on ser generadors d'estímuls, de provocacions, d'acompanyaments, perquè ens puguem desenvolupar com a persones lliures i responsables i creatives. Altra cosa serà que això vol dir que ho som, altra cosa és que puguem esdevenir autors professionals que ens puguem guanyar la vida, perquè això passa també, ja us ho explicaré, faré una metàfora en el món de l'esport que es veu molt clar. Però per tant jo crec que des de l'administració local se'ns ha de demanar que siguem generadors, que siguem líders, que liderem, que fem que passin coses. Només arribar a Olot, i ara permetem, no, hi ha coses que notes que efectivament aquí lidereu moltes coses i passen coses. No només també pel que rebo de l'Institut de Cultura d'Olot amb les propostes que feu, és molt evident de que hi ha un compromís i un lideratge perquè aquí, en aquesta població, a Olot, estigueu sempre provocant i generant situacions noves, molt estimulants i d'oportunitats per a tots els ciutadans. Però el subjecte, aquí sí que jo el centro en aquests ciutadans i ciutadanes. I a nosaltres què ens toca, per tant? Crear lectors. Jo crec que hem de crear lectors. Lectors amb moltes ganes i ganes i ganes de llegir, de menjar-se els llibres, de devorar. Aquesta és l'autèntica responsabilitat, jo crec que la més important. És a dir, que moltes persones, que la majoria de les persones de la nostra ciutat facin de la lectura una activitat absolutament habitual i necessària, com anar a comprar el pa o beure aigua. Que s'omplin les biblioteques, se'ns facin malbé les portes i els panys de manteniment i que hàgim de les bisagres i no sé què, i que n'hàgim de fer més i encara més grans. Que per tant els nostres ciutadans comprin molts llibres, que les editorials hagin d'anar a tota màquina i que s'incorporin al món professional molt bons escriptors i escriptores.
De fet, ja fem coses, en fem moltes que van dirigides aquí, i amb molt d'èxit. Per exemple, els clubs de lectura, tots sabeu, en el nostre cas rebem una pressió extraordinària, brutal. És a dir, tenim forces, però és que cada any és una demanda de i més, i més, i més, i més... També ens toca generar espais. Abans he parlat d'allò de... Us explicaré una petita anècdota, perquè entengueu. El tema de les autolimitacions. Jo us puc assegurar que m'havia cregut que jo no podia dibuixar. Dibuixar és dibuixar, eh? Quan em preguntaven, jo deia que era un... Bueno, o sigui, jo estic explicant quasi una intimitat, però un dia vaig agafar, perquè estava no sé què, vaig agafar un pinzell i em vaig posar a mirar una cosa i vaig començar a dibuixar. Ara faig exposicions a casa meva, naturalment. Aleshores la meva família en gaudeix o no, les aguanta, però són per a mi, em produeix un plaer extraordinari. Jo no mai ho faré per vergonya i perquè no, però en gaudeixo molt de l'observació, de l'atenció, del gust per la barreja dels colors, cosa que fins fa 5 anys per mi era una limitació absoluta, no ho hagués fet mai. Observo a vegades amb delit, amb la xarxa, a vegades penso en el Facebook, aquestes coses, llegeixo molt poc, això, però a vegades m'he trobat amb gent que dic, però com pot ser que escrigui tan bé aquesta senyora? Escriu fantàsticament. Acaba de fer un relat d'un petit esdeveniment cultural que ha passat a la ciutat i és que és extraordinari, eh? Absolutament extraordinari. Ho dic perquè a les escoles d'art, abans s'ha parlat també, però tenim escoles de música, escoles de dansa, escoles de pintura, escoles de teatre, i tenim pocs tallers, en tenim algun d'escriptura, on els que probablement tenen algun... ho puguin fer, puguin desenvolupar alguna tècnica i puguin estimular-se i puguin estar en contacte, i molts no tindran, com no ho tinc jo, cap desig d'anar, però sí de desenvolupar-se humanament, no? Aquí potser hi ha una... Ens ha passat allò que probablement pensàvem que el tema de l'escriptura ja era una cosa que resolíem i que des de l'escola ensenyàvem a escriure. I tant que ensenyem a escriure. I tant que intentem incentivar, com tot i tant com podem, en l'estímul per la lectura, perquè estimin els llibres, perquè això deixa una petjada imborrable, molt important. Però cal que després la continuem, no s'hi val que després allò hi hagi passat. No? Entenc aquesta ciutat com a espai també d'aprenentatge. I per tant penso en ciutadans actius, no només espectadors de les ofertes culturals que oferim. És a dir, penso que cada vegada més, eh? Jo crec que estem, en Ricard i Josep, jo crec que cada vegada més, quan anem a una funció del teatre, se'ns interpel·larà abans de començar i després probablement, abans allò que fèiem que ens ajuntàvem un cafè, però probablement ara hi haurà un blog on podràs compartir, hi haurà coses en les que podem connectar, expressions que tots podem dir des de les nostres emocions, des dels nostres pensaments. És a dir, cada vegada més penso que moltes coses aniran canviant, en tal i com teníem aquesta activitat cultural o hi participàvem, no? Nosaltres crec que tenim la necessitat de provocar necessitats, de crear figures literàries. Aquí volia dir que hi ha una cosa que només podem fer a les ciutats, que té a veure amb crear els estímuls per generar la mirada literària d'àmbits que són molt particulars i són molt nostres. És a dir, l'ànima de les ciutats, els racons de les ciutats, necessitem que hi hagi, ja n'hi ha, però extendre-ho més, donar, perquè puguin ser relatats, comentats, viscuts, sentits per la gent i que els que siguin i s'atreveixin ens els puguin expressar a través de la imatge, de la fotografia, del, no sé, del que vulgueu, però també de les paraules. No? Eh,
Des de l'àrea d'educació vam fer 12 o 14. Ara estem en una fase com la vostra, de hem aturat màquines per replantejar el projecte, però fèiem un projecte d'una edició que ens feien les escoles de la ciutat, els adolescents de la ciutat, em sembla que era tercer d'ESO, segon o tercer d'ESO, els hi proposàvem que fessin una descripció de la ciutat, una descripció d'un racó. Per tant, hi havia un treball d'acostament a aquell espai i una proposta que passava perquè ells, des de la seva mirada d'un nen de 15 anys, d'una noia de 15 anys, ens expliquessin què vivien, què sentien, què era... Aleshores, era una petita col·lecció de pessigades, algunes molt interessants. No? N'hi havia una que em va fer molt, em va frapar molt, que era com un noi, una persona que acabava de venir a la ciutat, necessito acabar, molt bé, bueno, tot plegat, que es diu Abubakar Sissoko i parlava del camp de futbol. I quan parlava del camp de futbol deia: a l'entrada trobes una pissarra amb les classificacions on diu cada dia la categoria que juga, a l'esquerra hi ha una porta, si obres i puges l'escala veuràs que quan entres al vestidor trofeus, fotos antigues de l'Esport Club Granollers i de tots els equips d'abans. M'hi he fixat molt i no hi ha cap persona de color. Anava buscant si en trobava algun com ell. I quan acaba el text diu: jo ara m'entreno molt i de gran m'agradaria jugar al primer equip del Granollers, de l'Esport Club, perquè és la meva ciutat. I per tant, aviat hi haurà una foto que estarà allà i quan vingui una altra veurà que hi ha... Bé, eren petites pessigades d'expressions dels joves de la meva ciutat sobre la seva ciutat. No? Altra cosa és intentar alimentar aquestes figures literàries per explicar-los coses que només es poden explicar des de l'art. I com que m'has dit que acabi, em deixo un parell de coses. La primera, jo crec que des de la ciutat hem de fer... A Granollers som d'en Vol, ho sabeu, no? Allò que llancem amb... Va. Aleshores, molts nens i nenes hem jugat amb vol. Jo vaig jugar amb vol. Resulta que el món es va perdre un jugador excel·lent, que hagués sigut un, però jo no vaig arribar al primer equip. El meu amic i company Josep Maria Junqueras sí, i tots li vam dir després, quan era internacional i jugava, que era el tro. Jo es veu que era el petardo. Però jo vaig aprendre, vaig gaudir de la pràctica esportiva. I em puc fer. Com ho puc fer? Escrivint o llegint. I no cal que sigui professional, perquè ell era més bo que jo. Clar que sí. I jo me'l anava a mirar. Igual, o en el cas de l'escriptura seria jo el llegiré, perquè tu ets un bon escriptor, però jo també continuaré escrivint per gaudir-ne. Perquè a casa meva jo faré les meves cartes i faré un raconet. I l'altre... pel tema de l'art i les experiències que tenen a veure amb la ciutat, i després quan entrem en el tema de les propostes, que ara no en diré, algunes me les guardaré, ja ho sé que pateixes, un moment. És el tema de les experiències. A vegades les coses més impressionants es poden dir des de l'art, i ho sabeu. No? Vaig tenir la sort de ser en Ciutats Educadores, en el comitè executiu, a Rosario, la ciutat de Rosario. Algú ha estat a Rosario, a l'Argentina? Bueno, és el poble de Messi, val una visita. Però sobretot hi ha un museu que hi heu d'anar, es diu el Museu de la Memòria. El Museu de la Memòria està en una plaça, en una cantonada, i és una casa on els comandants de la Junta Militar decidien quines eren les persones que desapareixien. Sí? I el lloc on es prenien les decisions d'aquest, aquesta, aquella, era aquesta casa. Aleshores, el govern de la ciutat va considerar que era un bon lloc justament per fer-hi el Museu de la Memòria del que va passar en aquella etapa. Em van acompanyar per visitar-lo i jo vaig pensar que em trobaria, ja us podeu imaginar, uns plafons, escrivint-me la dictadura, tal any empezó, no sé què, les conseqüències... No em vaig trobar res d'això. Em vaig trobar propostes artístiques. Hi havia fotografies, hi havia poemes, hi havia alguns textos, hi havia algunes instal·lacions.
hi havia unes fotografies. Unes fotografies eren precioses, eren una fotografia de una nena petita amb un pare i una mare en una sala, i al costat hi havia una senyora de 30 anys a la mateixa sala, sola. O hi havia una parella que s'estaven fent un petó a la platja, i en aquella platja hi havia ella. Us puc assegurar que quan vaig acabar la visita, mentre l'estava veient i m'estava... tenia moltes ganes de conèixer la directora del centre. Quan vaig acabar, i una companya de Rosario em va dir, mira, ara ve la directora, li vaig haver de dir, no puc parlar, ho sento. No puc parlar, estava absolutament trasbalsat. I això moltes vegades ens passa també quan tanquem un llibre. No sé si us ha passat, però a vegades has tingut una lectura on el que fas és tanques el llibre i dius ara mateix no puc parlar i estic una estona en silenci de tot allò que m'ha ofert la lectura. No? Penso que quan pensem en ciutats i pensem... Nosaltres, per exemple, aquest llibre ens ha parlat del bombardeig de la ciutat. Jo quan l'he tancat he sentit que hi ha una part de la història de la ciutat, de la meva ciutat, que a través d'un relat literari, artístic, perquè aquests personatges no van existir mai, m'he sentit molt emocionat. La literatura serveix, naturalment ja ho sabeu, per aquestes coses. I acabo només dient que això d'aquí i d'avui per mi també és una experiència impagable, i hauria de dir allò, com que sóc foraster, dir-vos que, gent d'Olot, sou molt valents per fer i atrevits per fer el que heu fet avui. Moltes gràcies.